Jo soc la Georgina Martínez, professora de llengua catalana i també d'arts escèniques a quart d'ESO. Us explico una mica el contingut de la meva matèria. En principi hi ha una part teòrica, d'acord, que es tracta sobre la història o la introducció a la història del teatre, sobretot enfocant-ho a la Grècia antiga. També hi ha una part pràctica en la qual, a través de la improvisació, treballem el gest, la paraula, a través de la veu, i llavors els alumnes han de fer unes pràctiques, uns conflictes, d'acord, perquè hi hagi acció teatral. També participem en un projecte amb l'Esplai al Nus, que es diu El Setè Art, que ve un director de cinema a fer un curt amb l'alumnat. Llavors podreu fer el guió i gravar també el vostre curtmetratge. I per últim, al final de curs, estudiarem una obra de teatre i la representarem. Les persones que vulguin assistir a les meves classes han de ser persones dinàmiques, que no tinguin por a enfrontar-se a dalt d'un escenari, que tinguin ganes de participar, de passar una bona estona, però també treballar. És a dir, que no tinguin por a poder expressar els seus sentiments i poder fer teatre. D'això es tracta.